I parlem ja de la tercera divisió, que aquest cap de setmana ha tornat, després de l'aturada del cap de setmana passat. En la classificació, qui continua encapçalant en el primer lloc és el Prat, amb 4 punts d'avantatge respecte al Sabadell B. El Granollers i el Gavà ocupen la tercera i la quarta posició, però amb una diferència ben petita respecte als seus principals perseguidors. També hi ha molta lluita en la zona baixa, en la zona calenta. Ara mateix en descens, Sant Feliuenc, Peralada i Masnou. El Prat continua una setmana més al capdavant de la classificació i amb un marge de 4 punts respecte del segon classificat. Els Potablava van endur-se el derbi del camp del Sant Feliuenc, en què a la primera part els dos equips van buscar el gol. Gols, però, que no van arribar fins a la segona. Al 48, l'Ario va avançar els Potablava rematant un córner. Amb el primer, els locals van buscar empatar, però Sasha va pescar una pilota per fer el segon. El Sant Feliuenc va escurçar distàncies amb aquest xut col·locat de Toro. I el tercer va arribar en l'últim minut. Rosselló va culminar una assistència del Hadji. El Sabadell B tampoc afluixa i per quarta setmana consecutiva es manté a la segona posició. El filial arlequinat va anar ràpid a fer el primer a Figueres. Max Mercet va aprofitar l'últim refús per posar-se el partit de cara. El Figueres, que ha encadenat la segona derrota consecutiva, va rebre el segon de Manel, que va guanyar l'esquena a la defensa per batre Pruners. El Figueres va poder fer el gol en aquesta rematada de revert que va acabar el pal. Tot i que a la segona, els d'Edu Vilches van fer un pas endavant. L'expulsió de Varese els va debilitar. Just després, Manel va fer el tercer pels sabadellencs i abans del final, els figuerencs van trobar el gol de l'honor a les botes de Moja. Maneta del Granollers al Terrassa, que li permet continuar tercer. En el duel vallesà, el Granollers va obrir la llauna amb aquesta passada llarga que va rebre Brauli. Després de desempallegar-se de penya, va batre Barragán per sota les cames. Un minut després, Brauli va tornar. Tot sol va rebre i va controlar fins a definir davant del porter. A la segona, els granollerins van continuar el seu idil·li amb el gol. Ferran Vila va aprofitar una passada per fer el tercer i Brauli, que el dia abans havia complert 30 anys, va tornar a marcar per signar un hat-trick i acabar-lo celebrant amb els seus familiars. El cinquè va ser per a Pedro Bilbao, que va debutar amb una diana de vaselina, amb la qual va superar el porter Barragán. El Gavà accedeix a l'última plaça de promoció d'ascens gràcies a la victòria davant del Rubí. El porter Alcaraz va estar atent i no va patir en excés davant d'un Rubí Tou. Els del Baix Llobregat van trobar la victòria amb aquesta rematada de Nico Cata, el llançament de Cano. El partit ja va ser dels locals, que haurien pogut ampliar l'avantatge al segon temps. Cap gol es va veure a Escó, on els punts es van repartir amb la Muntanyesa. Els pals van tenir part de la culpa que cap gol pugés al marcador, a més de l'actuació dels porters, que també va ser decisiva per frustrar els intents de marcar. Amb l'empat, la Muntanyesa perd una posició, mentre que l'Escó continua en una zona tranquil·la de la classificació. No és habitual veure 9 gols en un partit de futbol i encara menys que n'hi hagi 7 en el primer temps, però és que el Júpiter i l'Europa van respondre a les expectatives generades al voltant del derbi i els aficionats que van ser a la Verneda van veure un gran partit. Els grisgranes van avançar amb un 3-0 gràcies a 2 gols de Josu i un de penal de Guéry en el primer quart d'hora. El que semblava un festival dels locals es va convertir en una remuntada èpica dels graciencs. Abel Rita va retallar la diferència i l'entrada de Pobes des de la banqueta va ser decisiva. El davanter va marcar el 3-2 i tot seguit va firmar l'empat a 3, que va arribar en temps afegit. Però encara abans del descans, un penal va permetre a Fran Bea situar el marcador un 3-4 increïble. A la represa, Abel Rita tornava a marcar per eixamplar la diferència dels escapulats, al minut 60. El Júpiter no va poder respondre fins al temps afegit, amb el 4-5 de Santolalla. Ja era tard per poder empatar. El Manlleu és el millor equip fora de casa i ho va demostrar al camp del Masnou, on va sumar la 6ª victòria a domicili gràcies a un gol de Canal a l'inici del segon temps. Els del Maresme, Cués, no van poder empatar en un partit en què el Masnou va acabar amb 10 jugadors i el Manlleu amb 9. El duel de quadribarrats entre el Vilafranca i el Sant Andreu es va resoldre a favor de l'equip vilafranquí. Els dos gols van arribar en l'últim quart d'hora. L'1-0 el va fer Víctor Merchant i el de la sentència va suposar el 12è que firma la Lliga Santi Triguero. La jornada tenia 2 duels directes per eludir els llocs de descens i tots dos van acabar amb empat. El Palamós es va avançar davant del Peralada amb un gol de Marc Medina.
Tot i tenir diverses opcions per sentenciar, però van ser els d'Arnau Sala els que van trobar el premi del gol. L'empat el va fer Sergi Mateo en el minut 61. I gràcies al punt sumat, tant el Morell com el Cerdanyola es mantenen fora de la zona calenta. El gol de Daisuke no va ser suficient per als vallesans per aconseguir el triomf, ja que en l'últim minut Oribe va empatar pels tarragonins.